El Youthhack es una idea molt loca. Es un evento de intercambio que s'ha fet simultàniament a Barcelona, a Cali, Colòmbia i Nazaret, Palestina. Han estat treballant durant un cert temps conjuntament de l'ús que tenen de l'espai públic i el dret a exercir-lo. Inicialmente tuvimos algunas experiencias mediante la conexión virtual en la que intercambiamos la experiencia en torno a las problemáticas que vivimos, problemáticas como movilidad, vivienda. Destacaria els debats que s'han generat i les comparacions entre tres realitats molt diferents però que alhora tenen certs paral·lelismes. We are just like different nations in the world are just divided and each one cares for his own country, but it's the same political and social issues everywhere. Mira, una de les activitats que destacaria va ser la d'ahir. Vam tenir l'oportunitat de tenir un diàleg amb les persones exiliades colombianes que estan visquent aquí a Catalunya, amb aquest procés d'exili, i com reivindicaven el no ser oblidades, no?, per part dels companys i companyes colombianes, però també estaven d'alguna manera manifestant la ignorància, no?, o l'oblit que també pateixen a la societat d'acollida en la que viuen. Nosaltres vam fer una sessió amb les joves de Natzaret que consistia en això, en posar un mapa dels diferents barris de la ciutat. L'espai que al final els hi quedava, no?, que se sentien segures, era mínim comparat amb tot el mapa que tenien al davant. Vam convidar a membres de la plataforma d'afectats de la hipoteca i ens van explicar coses sobre la realitat de l'habitatge en aquest país que no sabíem. Me parece muy importante justamente para replicar lo bueno que se ha hecho, para conocer lo difícil que se ha vivido y para poder mejorar los procesos. These kind of meetings are what makes the world, the earth, a better place. I believe the more we know about different cultures, the more we understand about our own culture. Jo crec que el Youthhack millora la societat posant sobre la taula temes que hem vist que es repliquen en diferents realitats i a través de les propostes que han sortit que l'objectiu és portar-ho a les institucions. Que això ha estat possible en el cas de Barcelona i Colòmbia, però no així en el cas de Palestina a causa del genocidi. Free, free Palestine! Se siente, se escucha! Palestina lucha! És necessari que ens puguem seguir trobant i comunicant en aquests espais perquè al final el que ens permet és adonar-nos que molts dels conflictes que puguem tenir en cert territori, d'aquests sorgeixen certes estratègies a vegades o recursos que també es poden fer servir en altres territoris, no? I si alhora treballem de forma conjunta, el que aconseguim és construir estratègies a nivell local però amb un impacte que pot arribar a ser internacional.